Bon dia, bon dilluns. Doncs tornem a estar aquí, com sempre, com cada dilluns, amb el consell que normalment sempre surt a les xarxes socials i que m'atreveixo a donar-vos cada dilluns al matí. I sabeu que sempre aprofito aquest Facebook Live per ampliar una miqueta el que us intento dir en aquest resum de consell que sempre penjo. Mireu, en el consell de dilluns d'avui el que us proposo és que reviseu el contracte de parella que teniu. I, ostres, sembla que això de contracte sona com una mica empresarial, no? Però és que realment, quan estem dins d'una relació de qualsevol tipus, d'acord? De qualsevol tipus, per tant la de parella no se n'escapa, hi ha com certes normes que són explícites, que les parlem amb la nostra parella, que negociem inclús, i d'altres que són implícites. Què passa? Que com qualsevol tipus de relació sempre pot haver-hi una evolució i que aquestes normes que potser en el seu moment, quan les vau fer fa 5, 10, 15, 20 anys, un any i mig, tant fa, 5 mesos, doncs potser eren útils, però potser ara, quan ha passat aquest temps, hi ha coses que han canviat i això implica que potser hi ha normes que cal revisar. I és important ser conscients de quines són aquelles normes que un creu que té dins de la relació i que són implícites, que no n'hem parlat mai, però que jo les dono per suposat, perquè potser tu tens les teves normes implícites i la teva parella potser no pensa el mateix, per tant, a vegades hi ha normes que haurien de passar a ser explícites. I aquelles normes que són explícites, que n'hem parlat en algun moment de la nostra relació, doncs també és bo parar-nos i dir, escolta'm, això encara funciona així, com ho veus? Evidentment no podem tenir present absolutament totes les possibles situacions, tots els possibles conflictes que tindrem o totes les aventures que viurem com a parella, no? I veure com reaccionarem en cada situació, però sí que és bo tenir una mica una tendència a que la via de la comunicació pugui ser explícita, perquè això segurament ens estalviarà molts conflictes de situacions que potser no sabem què fer, no sabem si en podem parlar, no sabem quina opinió té la nostra parella, i per això és molt important en algun moment explicitar, d'acord? Fixeu-vos, què vol dir explicitar? Doncs quan, per exemple, us poso una situació ben tonta, quan, per exemple, una parella van a viure junts i s'han de comprar estris de la casa, i per estris tant pot ser doncs no sé, els llençols que comprarem o els plats en els que menjarem, doncs a no ser que un, pels motius que sigui, es responsabilitzi de tot això, normalment solem arribar a acords, podem anar a comprar plegats, fem un t'agraden aquests plats, no t'agraden aquests plats, t'agraden aquests llençols, no t'agraden aquests llençols, els comprem o no, estem d'acord, no estem d'acord, és important, no és important que estiguem d'acord en aquest punt. És a dir, inclús per escollir uns plats de la cuina en parlem a vegades, no? O fem la despesa de temps d'anar junts al lloc on sigui i parlar-ne, posar-nos d'acord i fer la compra. Però potser per temes tan importants com si mai algú es planteja tenir fills plegats, com educarem els nostres fills, quins valors seran els que primaran més, o per exemple en un tema tan important com la fidelitat. La fidelitat, per exemple, és una cosa que es dona per suposada, és un contracte implícit en la majoria de parelles. Cada cop hi ha més parelles que ho posen sobre la taula i que en parlen, però i més ara, que sembla que hi ha com tants models diferents de relació sobre la taula, doncs cada cop és un tema que se'n parla més, no? Però molts cops es parla com de puntetes, n'hem de parlar perquè som moderns, per tant n'hem de parlar, però molts cops es parla amb poca profunditat. O, no sé, estic pensant en situacions que potser ara ens queden lluny, però que per segons quines edats, però que potser parelles que ja porten molt de temps junts, que ja han passat segons quines etapes, es poden trobar. Per exemple, si els teus pares o els meus pares es posen malalts, què farem?
els cuidarem, no els cuidarem, o jo cuidaré els meus sogres, o tu cuidaràs els meus pares. Són situacions que molts cops, com que són coses que queden com lluny, de bones a primeres de l'inici de la relació no es parla, quan la relació s'estabilitza tampoc, però quan ens trobem amb el conflicte és molt important, potser és això, no cal preveure tot el que passarà perquè no ho sabem, però sí que quan ens trobem en una situació que potser no havíem previst, és molt important posar sobre la taula com ho vivim, com ho gestionem, perquè hi ha moltes parelles que senzillament tiren pel recte, fan segons els seus propis criteris i potser allò està perjudicant d'alguna manera a la parella, a l'altra. Llavors, davant de situacions que poden generar disparitat en les opinions, és molt important posar les coses sobre la taula i parlar-ne. Com ho farem, això? Hi ha coses que es poden preveure quan una parella decideix tenir fills, com educarem els nostres fills. Però no sabem què passarà, doncs si haurem de cuidar persones més grans o si apareixerà algun problema econòmic a casa, això no es pot preveure. Per tant, és molt important tenir una bona fluïdesa de comunicació en la relació perquè en el moment en què ens trobem amb una cosa en concreta que no havíem previst, en puguem parlar i llavors renegociar aquest contracte que en el seu moment potser no vam firmar en paper, no és necessari signar-lo en paper, però sí que vam donar per suposat que funcionaríem d'una manera o d'una altra. En el moment en què ens aparegui una situació nova que no teníem previst o quan veiem que les coses no estan anant com a nosaltres ens agradaria, és molt important fer aquesta renegociació del contracte, d'acord? Jo us convido a reflexionar sobre quines són les normes de funcionament de la relació explícites i implícites. I us convido a reflexionar sobre com renovar totes aquestes normes i tot aquest funcionament de la relació i qui vulgui rebre aquests contractes que és important revisar, que m'enviï un mail. Jo li enviaré un model de contracte de nòvios, a veure si això l'ajuda a posar sobre la taula aquest tema amb la seva parella, d'acord? Moltíssimes gràcies per escoltar aquests consells i ens veiem el dilluns vinent amb el següent consell de dilluns, d'acord? Una abraçada, adeu!